ocells i esquirols m'han dit junts quin regal és Nadal. Temps de joia, de pau i de llum, un dia molt especial. Què foteu? Oh, ja està bé, aneu a cantar al carrer. I tu com pots tenir son si és que avui és Nadal per tothom? Els Reis Mags un estel des de lluny Amb encant van cercant, porten joies, regals i perfum i un vestit elegant. seguiran el camí de Jesús. Què? Juntes sempre estimant. El dia de Nadal un arbre del bosc hem d'aconseguir. El portarem a casa i entre tots el guarnirem. I un gall d'indi a la taula no pot faltar. Prepareu el forn que jo el caçaré. La claritat desperta la butxaca oberta cap aquí. Per la divina causa els seus dinarets. Divines desitgem que tots junts tinguem sempre, sempre bona. La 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 la. Estimats, bon Nadal. Feliç Navidad! Merry Christmas. Vinga, va, què més ara?